Joan Manuel Tresserras ha inaugurat aquest migdia una exposició sobre la història de Televisió Espanyola a Catalunya i Ràdio 4, que es pot visitar al Col·legi de Periodistes. Era la dècada dels 60, naixia la primera televisió en català i també Ràdio 4, la primera emissora que parlava la nostra llengua. Aquests van ser els començaments, després tot un seguit de fets històrics i d'històries quotidianes. La transició i les llibertats democràtiques, el cop d'estat fracassat, i també l'aparició de noves emissores de ràdio i cadenes de televisió, i els diferents polítics de Madrid que van anar perdent l'interès pel canalet i per aquella ràdio que emetia en català. I fins ara, quan no està definit, el futur dels programes en català de Televisió Espanyola i de la pròpia Ràdio 4. Penso que la cursa és molt més llarga i que queden moltes coses a fer per part tant de Sant Cugat pel que fa a televisió com del Passeig de Gràcia, que aviat no serà el Passeig de Gràcia, perquè se'n van a Ràdio 4 per un altre. En definitiva, un repàs a aquesta trajectòria que podeu veure exposada a la seu del Col·legi de Periodistes de Barcelona des d'avui fins al 13 d'abril. Doncs amb